Soc el Lluctuber al Booktuber i avui us porto una ressenya de Peter Pan i Wendy. Peter Pan i Wendy és un conte infantil, tot i que pot ser per a qualsevol persona, ja ho diem aquí sempre, els llibres no tenen edats. Escrit per James Matthew Barrie, perdoneu per aquest atemptat a la llengua anglesa, però és que a veure, no en sé més, vale. Per començar, el Wendy és el petit de 4 germans i Peter Pan és un home que viu al país de mai més, que és un continent molt gran al costat d'Anglaterra. Ell viu amb els perduts, que són un grup de nois que Peter Pan, quan eren petits, els va prendre els seus pares, els va apartar dels seus pares i ho va fer per tal que no juguessin més i treballessin per ell. Així ell no va treballar. Un dia, Peter Pan va voler fer això amb el Wendy i els seus germans i se'ls va endur al país de mai més. En Peter Pan també viu una fadeta que li diuen Cascavell. Una fadeta petita, que és molt bona, sobretot amb el Wendy, però també amb tota la resta de perduts. Wendy, els seus germans i els perduts han de lluitar contra pirates i pèls roges, que són com una espècie d'indis així, bueno, no sé, normals, uns indis, però al país de mai més. I això, per ordres del Peter Pan, òbviament. Aquest llibre, tot i ser més aviat encarat per nens, m'ha agradat moltíssim, tot i que al final no me l'acabava d'esperar. Però mira, m'ha sorprès, i això, un conte infantil, magnífic. Magnífic, vull dir, no sé si aquest francès també, acabo de fer un altre atemptat a la llengua, però aquest cop francesa. Bueno, no passa res, bueno, és igual. Espero que us llegiu aquest llibre i que us ho passeu molt bé, tant com jo m'he passat bé de llegint aquest llibre. Què opineu? Deixeu-m'ho als comentaris aquí baix, a baix de tot. Què opineu? Si us ha agradat el llibre, si us l'heu llegit, i si no, si penseu llegir-lo, si no us comença, i us començaré amb els comentaris, i tot el que vosaltres vulgueu. Ens veiem en un altre vídeo i aquí m'acomiado. Adeu!